Som a l'auditori del centre del poble de Barberà del Vallès per fer una entrevista amb John Stoke. És un professor de primària i és natiu d'Anglaterra, que no és molt comú en aquest poble. Oi? Bon dia, John, com estem? Bon dia, molt bé. Vull fer-te algunes preguntes sobre el nivell d'anglès en general en aquest poble de Barberà del Vallès, d'acord? Endavant, d'acord. Primer de tot, ¿es puedes explicar una mica qué fa un inglés en aquel pueblo a las afueras de Barcelona? Pues, fa tres años y mig que visc aquí, a tu pueblo, y tengo clases en dos escuelas públicas y también tengo clases particulares a la meva casa, a todos los niveles y todas las edades. Muy bien. ¿Y cómo et trobes el nivel d'anglès en aquel pueblo? La verdad es que la gente gran no té molts coneixements d'anglès perquè a la seva època escolar va estudiar francès. En canvi, la gent jove, com li agrada molt la música anglesa i americana, l'entén millor, però no el parla prou bé perquè els mètodes d'aprenentatge són molt passius en moltes escoles. Si és així, el professorat ha de corregir aquest tema, oi? Sí, sí, sens dubte. Vull dir que, en general, la gent jove té una bona base d'anglès, però si hi ha 30 alumnes o més a la mateixa classe, no tenen l'oportunitat de parlar-ho bé. D'acord, John. I per acabar aquesta entrevista, què han de fer els pares i les mares per motivar els seus fills i filles per avançar els seus estudis d'anglès? Això és una bona pregunta. Haurien d'animar-los per veure pel·lícules i dibuixos animats en versió original. I també és molt important que els expliquin que vagin a l'estudi d'anglès en el futur per aconseguir una carrera universitària i també aconseguir nous treballs. Ah, i per acabar, si puguin estudiar una mica amb un professor particular cada setmana o una hora, els anirà molt bé. Molt bé, John, gràcies per els teus consells. Doncs fins aquí l'entrevista d'avui, ha sigut un plaer tenir-te amb nosaltres, thank you very much. I senyors telespectadors, no es perdin el nostre company a continuació. Som Miquel Rovira, bon dia de dia a Barberà del Vallès. A part del temps, hem de parlar també de les temperatures. Les temperatures han pujat un 2 graus més que el dilluns. Tenim, per exemple, una màxima de 33 graus en Lleida. Doncs temps calorós. En la part del Pirineus i la vall de Prat Pirineu, les temperatures ronden entre els 26 i 27 graus. I cap al nord-est del país, en Girona, tenim 31 graus. Ho sé que, per culpa del vent, les temperatures baixin una mica en el litoral i tenim, en Tarragona, 25 graus. Tot plegat, tenim un conjunt de cel serè amb núvols prims. En les parts de les Terres de l'Ebre i el litoral, pot ser que hi hagi una boira fins a la primera hora del matí i uns núvols baixos que permaneixeran fins a la primera hora del migdia. Bon dia a tothom. A continuació, el nostre espai sobre noves tecnologies, avui parlarem de la intel·ligència artificial. Per això hem convidat el senyor Antoni, que és un especialista en aquests temes a casa nostra. Però abans de començar a entrar en matèria, voldria fer-li unes preguntes sobre el ciberatac que s'ha produït aquest cap de setmana.
com ha estat possible, quines conseqüències ha tingut i sobretot com podem protegir-nos nosaltres per no perdre aquesta informació que tenim als ordinadors. Bon dia. Doncs l'única diferència que existeix entre aquest atac i altres que normalment patim, però que no tenen tan ressò com aquest, ha estat la de la globalitat. És a dir, aquest atac ha estat massiu, moltes empreses que han patit aquest atac, mentre que normalment les empreses ja a escala molt més limitada, molt més petita, doncs sovint pateixen també aquest tipus d'atacs. Respecte a les seves conseqüències, doncs, les seves conseqüències bàsicament han estat les de que xifrava els fitxers de manera que no els feia útils per l'usuari. Doncs les conseqüències eren que xifrava els fitxers i que per tant els feia inaccessibles per als usuaris. La manera de recuperar-ho, doncs, havia que pagar un rescat, això és un gran subjecte. Aquesta paraula de base. Com evitar-ho? Doncs l'única manera d'evitar-ho és fer, instal·lar-se el corresponent antivirus, que això és una cosa que totes les companyies han de fer, doncs instal·lar els corresponents patches de seguretat que totes les companyies, els proveïdors informàtics proporcionen i sobretot fer còpies de seguretat, que no hi ha informació d'esperada. Però bueno, hem de pensar que no podem ser optimistes perquè atacs com aquests hem sofert i sofriran en el futur. Després d'aquesta introducció una mica inquietant, passem a parlar del tema que avui ens toca. Fa molt de temps que s'hem parlat de que les màquines podran ser capaços de pensar i d'actuar per elles mateixes. Jo crec que fins ara no n'hi ha hagut molts avanços en aquest tema i els detractors dubten que això arribi a un port. Però vostè que, en aquesta reflexió, vostè què pensa? Quin és l'estat actual dels avanços en intel·ligència artificial? Bé, com tu dius molt bé, doncs els avanços fins ara han estat molt dolços. Hem de pensar que tots els avanços en general, amb les noves tecnologies, avancen d'una manera geomètrica, és a dir, comencen a poc a poc i de cop i volta doncs, els avanços són espectaculars. No? Jo crec que intentar trobar una màquina que pensi que prengui mesures pel seu compte, no? Doncs potser tu i jo no ho tindrem, però sí que sóc optimista i després d'unes quantes dècades jo crec que ens trobarem una màquina de grup, portar una màquina com aquesta, que sigui capaç de pensar per a la mateixa. Podràs d'intel·ligència o no, però segurament això arribarà. Això comporta que en un futur pròxim apareguin robots con la capacitat de pensar i decidir per seu compte? Doncs mira, la resposta a la teva pregunta seria una mica la ciència ficció, tot això. Però des del meu punt de vista jo crec que sí. Jo crec que sí, que arribarà un moment en què trobarem dos robots de forma humanoide que siguin capaços i seran capaços de fer tasques i pensar en els mateixos. Llavors, dins d'aquesta ciència-ficció, a mi m'angoixa una mica perquè jo fa un temps vaig veure la pel·lícula Jo, Robot, en les que les màquines usaven el contra del ésser humà. Això podria comportar un perill en la subsistència de l'home en general? Doncs mira, jo, la meva opinió en aquest sentit és que és difícil respondre a aquesta pregunta. Doncs jo crec que sí, No, sí, sempre i quan aquestes màquines no tinguin la mateixa capacitat que la mateixa, no tenen nivell d'intel·ligència. Si nosaltres som capaços de fer màquines d'aquestes que no arribin a disposar del mateix nivell d'intel·ligència que l'home, no passarà res. Però en el moment en què aquestes màquines
nosaltres li direm, li donem aquestes màquines la mateixa capacitat que té intel·ligència que tenen màquines lineals, estarem perduts. Estarem perduts perquè, perquè tenen més capacitat, tindríem més oportunitats que nosaltres. Aquesta és la part. Independentment de totes les conseqüències de tipus social que això doncs, llevaria, portaria, en aquest cas portaria, doncs, els portaria. I finalment, seguint dintre del tema de la ciència-ficció, sí. Què penses tu si en un futur poguessis ser un robot i llavors ser immortal? Doncs mira, tu has dit això, ciència-ficció, més val no pensar-hi. Bueno, moltes gràcies, senyor Antoni. Hasta el proper programa, fins al proper programa i bon dia a tothom. Gracias a todos. Comencem a la nostra part del programa d'actualitat. Com cada dia, us donarem una idea pel cap de setmana. I com estem a la primavera, parlarem de flors. Ja saps, és molt bonica la primavera. Si estem a gust, podem sortir a la terrassa, no? Per això, us recomanem aquest cap de setmana Girona amb flors. I anat, vaig anar l'any passat, estava a la pista amb tanta gent de tot arreu. Mira, anem. Girona és molt maco. Però en aquests dies ho és encara més. Per anar-hi no és el problema, eh? No. Pots dir amb cotxe o en tren. Amb cotxe trigareu més o menys 30 minuts. I en tren una mica més, no és bonic més. Però tenim la Maria José, no? Sí, en directe, qui ens donarà algunes informacions importants per a gaudir d'aquesta ciutat meravellosa. A mi m'encanta Girona. Plena de flors. Plena. Tots els carrers. Ai, em sento molt guapa en Girona. Bon dia, dia. Aquest 21 de maig tindrà lloc la Diada de la Bicicleta a Barberà del Vallès. Aquesta tradició arriba a la 29a edició. Ciutadans i ciutadanes de Barberà del Vallès i del resta del món que vulguin participar s'hi podran inscriure a l'Ajuntament i a les instal·lacions esportives municipals abans del dia 19 de maig. Serà un recorregut de 8 quilòmetres pels carrers de la ciutat amb sortida a les 10 del matí a la plaça de la Vila. Aquesta activitat finalitzarà al bosc de Can Gors amb una botifarrada. Una vegada hagin arribat totes les persones participants. Ara, la meva companya Susana ens explicarà els beneficis per a la salut que té fer activitat física. Bon dia a tothom. Sabem que l'esport és molt important per a la salut i aquests tipus d'activitats són importants per promoure l'exercici físic. Avui tenim la bicicleta com a protagonista amb l'objectiu de fomentar el seu ús perquè és un element polivalent, ecològic i fonamental per a una mobilitat sostenible. La bicicleta és una font de salut en tots els sentits. Ella redueix el risc d'infart, ajuda a controlar la pressió sanguínia. Amb aquest tipus d'esport podem controlar millor el nostre pes. La bicicleta, com deia jo, que és una font de salut en tots els sentits, redueix el risc d'infart i de trombosis. Ajuda a controlar la pressió sanguínia. I que més redueix el colesterol negatiu, fa augmentar el colesterol bo, enforteix la musculatura del cos i de l'esquena i així disminueix dolors i molèsties. Millora la capacitat pulmonar i millora el nostre estat físic. Atenua l'ansietat, les depressions i l'estrès.
perquè redueix la sensació de fatiga i augmenta els nivells d'energia. Quan pedalem, generem endorfines, que són hormones de la felicitat. Utilitzant la bicicleta podem controlar millor el nostre pes i fins i tot augmentem la nostra esperança de vida. Tot això en salut, a més de fer ecologia. És un bon exemple de vida sana. Utilitzem-la de forma individual, en grup o de forma col·lectiva. Aquí tenim el Pau participant de la cursa. Hola Pau, des de quan participes a la cursa? Hola, mira, vam venir a Vila Barberà el 2001. I la meva dona i jo vam començar a participar el 2003. Molt bé, i quantes vegades hi heu participat? Doncs des del 2003, contínuament. La meva dona fins al 2009, la seva malaltia la va impedir continuar. I jo, contínuament, fins ara. La meva filla va començar el 2009, va substituir a la meva dona, i la fan els dos ara. Molt bé, Pau. I per què t'agrada participar-hi? Home, és un dia molt bonic, és per fer família, per fer esport, no? I també per reivindicar el medi ambient i, no sé, gaudir bastant en la societat. Molt bé, molt bé. I quina opinió tens de l'organització? Home, totes les organitzacions se poden millorar, evidentment. Però en el missatge que tenim, pues fent el que podem. A vegades surt millor i a vegades pitjor, però l'important és que surt. Molt bé. I com veus l'ajuda de l'Ajuntament en aquesta crisi? Mira, m'alegro que me facis aquesta pregunta, perquè no cada any l'Ajuntament no fa bé. A vegades hem tingut prou de cobertura a la Guàrdia Urbana, la talla del carrer, i clar, això fa que l'organització se sienta molt. Però l'important és que surti. Molt bé, Pablo, aniràs a la primavera, i tant? Sí, la primavera, no es poden posar força. A més, la meva dona sí que va deixar la bici, però la Puntifarrada no la va deixar mai. Molt bé, Pablo, moltes gràcies.